Segurament, les persones que més guions llegeixen no són els guionistes, sinó els actors i les actrius. Guionistes i actors, però, són col·laboradors necessaris, i encara que a vegades ni tan sols s'arribin a conèixer, el que finalment veu l'espectador és el resultat del seu treball conjunt. El guió és el mapa amb què els actors han de construir els seus personatges, i quan un intèrpret llegeix un guió, sovint hi veu més coses que el seu propi autor. Jean-Claude Carrière deia que qualsevol persona que volgués dedicar-se a escriure guions havia de fer d'actor ell mateix de tant en tant per experimentar el que significa interpretar un paper. A la FEMIS, l'escola de cinema que durant molts anys va presidir, els guionistes feien molts exercicis d'interpretació perquè es considerava que això era formatiu per ells. Avui a La Trama volem parlar de què ens poden ensenyar els actors i les actrius per ajudar-nos a escriure millors guions. La Trama. Converses de guionistes amb Víctor Sala i Pau Subirós. Doncs avui volem dedicar el programa a parlar de les relacions entre intèrprets i guionistes i per fer-ho hem convidat a una actriu que ens encanta, que l'estimem moltíssim, que és l'Aina Clotet. Hola, Aina. Hola, què tal? Com estàs? Molt bé, molt contenta d'estar aquí amb vosaltres, em fa molta il·lusió. Moltes gràcies per ser-hi. L'Aina és una actriu que tots la coneixereu perquè bueno, des de ben petita ja estava a la pantalla, va començar als 11 anys fent Estació d'Enllaç, després l'hem vist en moltíssimes pel·lícules, entre elles Elisa K, Els nens salvatges, La filla d'algú, a moltes sèries també, com Hierro potser és la més popular, no? I més recentment l'hem vist a una sèrie finlandesa que es diu El enemigo del pueblo, rodant en anglès. Ai, mira, sí, increïble. no tinc fronteres. No, sí, molt contenta. I vas estudiar comunicació a la Pompeu Fabra i a banda de la teva faceta d'actriu, que és per la que tots et coneixem, també has escrit algunes coses, no? Inclús vas rodar un curtmetratge fa temps i tens molts projectes en marxa. Vaig dirigir Tiger, sí, és veritat que jo començo la interpretació una mica per atzar quan era petita, perquè ho he explicat moltes vegades a molts llocs, però jo vinc com d'una família de metges, de moltes generacions, no? Més de ciència, i no hagués sigut una cosa que hagués succeït, no? Sinó que hagués sigut que per atzar vaig anar a visitar un plató de TV3 acompanyant el meu pare. Quin dia tan desafortunat. No, al revés, no? Perquè sempre penso, ostres, quina sort vaig tenir de poder descobrir una cosa que després es va convertir en la meva vocació des d'un lloc que segurament no m'hagués passat, perquè difícilment, no sé, jo no feia teatre ni res i em van agafar per fer aquesta sèrie d'Estació d'Enllaç i a partir d'aquí doncs, vaig descobrir que m'encantava jugar i que a través de la interpretació podia viure moltes coses que a mi m'hagués agradat tenir moltes vides per provar moltes professions, perquè en el fons ser científica també m'hagués agradat, però penso que des de la interpretació pots, evidentment, des de la mentida, però pots fer petits tastets, no? De dir, ostres, doncs això ho aprenc, no? I vas com aprenent, et vas canviant les ulleres permanentment i vas entenent com diferents mirades. I, bueno, va ser l'atzar. Però sí que quan vaig haver de decidir quina carrera universitària feia, jo vaig fer ciències pures fins al final, però vaig dir, ostres, és que, clar, era bastant com bon estudiant i tal, i deies que si faig ciències pures no aniré als càstings, no faré d'actriu, no? Perquè ho acabaré deixant i després em sabrà greu no haver alimentat com la meva vocació, no? I aquí els meus pares em van recolzar molt, com de dir, no, tu t'has de llevar cada dia a fer el que t'apassiona, perquè la vida, la passió marca la diferència una mica, crec, i m'ho van transmetre, crec, bastant bé. Total, que vaig fer comunicació audiovisual una mica com per dir, bueno, coneixeré una altra part, no? Una altra mirada, i li agraeixo molt aquesta carrera, que li he anat donant molt més valor al llarg dels anys que durant el moment que la feia, que era molt jove i que hi vaig passar doncs, coneixent excel·lents companys i aprenent coses, però sí que més endavant vaig dir, clar, això m'ha servit. De fet, quan vaig acabar vaig escriure un guió d'una TV Movie que es deia Positius, que vaig coescriure amb l'Àlex Manyes, que va dirigir la Judit Colell, i allà tenia 23-24 anys, i després d'això sí que em van començar a demanar, per què no escrius? No? Ho havia produït Ovidio i els hi va agradar i ens van nominar, de fet, a millor TV Movie als Gaudí. Però bueno, que com ja sabeu, la vida de guionista és bastant precària, no? Què dius ara? Què dius? No ho hagués dit mai. Porta'm un guió, no? I tu dius, però clar, m'he d'estar un any i mig escrivint. Llavors, i realment jo sentia que el que m'apassionava i el que millor sabia fer o el que estava aprenent a fer era actuar, no? Llavors em vaig centrar molt en la interpretació, però sempre pensant, ostres, algun dia voldria explicar, no? Històries que em moguin a mi.
I és veritat que sí que quan em vaig quedar embarassada de la meva filla gran va ser un moment que com a actriu va ser com, clar, ara puc fer-ho, no? Perquè hi ha coses que no ho estic podent fer i ja feia molt de temps que em perseguia la idea i vaig tenir la idea de Tiger i la vaig rodar i sí que és veritat que a partir d'allà vaig dir, hòstia, m'encanta poder explicar les històries que... Va ser com un altre dia d'aquests en el que vas veure la llum, no? Com el que vas anar al plató. Sí, bueno, és com una cosa que va en paral·lel, no? Que dius, vull començar a explicar les coses que em mouen a mi mentre segueixo fent d'actriu i explico les històries dels altres, però crec que vull començar a portar coses, no? I em vaig posar a escriure i ja porto bastants anys desenvolupant projectes, alguns que no han sortit i altres que comencen a treure el cap, que espero que molt aviat pugui explicar, però sí que estic aprenent moltíssim i sempre he respectat molt els guionistes, però ara moltíssim. Sempre que rebo un guió és a veure qui ho ha escrit això. És que, de fet, a veure, d'això justament volem parlar, no? D'aquestes relacions que hi ha entre actors, actrius, guionistes, perquè una mica la nostra sensació és que al final els intèrprets són una mica guionistes, encara que no escriguin guions, diguéssim, només fent la seva feina d'intèrprets ja estan d'alguna manera reescrivint, reinterpretant, completant, no? La feina que prèviament ha fet un guionista o una guionista. Llavors voldríem començar justament preguntant-te per això, no? Per tu què busques en un guió, com llegeixes un guió, quina és la manera que té un actor o una actriu de llegir un guió, com s'hi relaciona? Jo crec que n'he anat aprenent a llegir guions, no? I que sí que és veritat que en llegeixes bastants o n'acabes llegint bastants i vas aprenent a veure quan un guió està ben escrit, no? Que vol dir que se t'emporta, que entens els personatges, no? Que emocionalment segueixes, no? L'arc del personatge i cap on t'està portant. Que tenen to, no? Que el propi guió t'està explicant quin to té el projecte, no? I la història, i que ja visualitzes, no? Els bons guions jo crec que et porten a visualitzar el que després veuràs. I què valoro? Home, doncs, sí, quan m'ho llegeixo com a actriu, doncs valoro molt els personatges i que estiguin ben explicats i que no siguin previsibles i que no estigui sobreexplicat el text i que, no? I que doncs això, que hi hagi el subtext necessari, que hi hagi del gènere que sigui, doncs que se t'emporti bé, no? Que hi hagi ritme o no, vull dir que depèn del que estiguis analitzant. És veritat que quan em llegeixo coses que són de companys o més com analista, que no soc, però que a vegades per donar consells ho mires des d'un altre punt de vista, ja no és només com a actor, sinó que hi analitzes doncs diverses coses. Clar, perquè tu quan t'arriba un guió, diguéssim, exactament què t'arriba? Perquè dius, t'arriba el guió sencer, tens una fitxa del teu personatge també complementària, a vegades t'arriben separates, o sigui, allò, escenes separades que tu no pots llegir tot el guió sencer, sinó només les que tu formes part com a actriu. O sigui, normalment, sí. Què és el que t'arriba per poder llegir i anar composant el personatge que interpretaràs? Passa de tot. O sigui, normalment quan estàs en el procés de selecció fas càsting i per tant en el càsting passes per tenir separates i a vegades descripció de personatges, a vegades menys fins i tot, però acostumes a tenir descripció de personatge i separates, amb la qual cosa vas bastant perdut. Però és veritat que en les pròpies separates pots veure ja si està ben escrit o si el guió... No? Perquè ja veus com dialoga un guionista, no? Quin pols té a l'hora d'escriure, però sí que vas bastant perdut i allà doncs, t'ha d'ajudar la directora de càsting o qui sigui. Però els actors en general ens estem bastant venuts. Però també és bo perquè a vegades crec que també pots aportar una frescura, no? O jo sé, ara que a vegades estic a l'altre costat, no? Dius, ostres, doncs m'està portant una mirada que jo no estava considerant, perquè jo estava des d'un lloc més creatiu, pensant més en una línia, i de cop et ve un actor i t'aporta una altra cosa. Vull dir que també crec que té les seves coses bones, no saber tot. No? I de fet hi ha directors que juguen amb això, no? Que juguen a no explicar-te tot, perquè després doncs, el que succeeixi allà tingui més veritat. I després hi ha vegades que ja t'ofereixen alguna cosa i també en el guió sencer, o que ja has passat els càstings i també en el guió sencer, però hi ha molts cops les sèries que no saps fins al final, perquè es comença a rodar que no tens tots els guions. I per tant vas sabent, o el que vaig rodar aquesta sèrie de The Enemy of the People, només tenia les meves separades en anglès perquè era en finès la sèrie. Clar. Llavors directament jo no sabia què feia. T'ho haguessin pogut passar, però no acabaries d'entendre. Clar, no acabaria de res. Llavors, clar, jo vaig començar a rodar dient ostres, m'han agradat aquestes separates en anglès, però exactament m'expliqueu la sèrie, què estic fent? A mi m'agrada molt un llibre de la Judith Weston que es diu Directing Actors, no sé si el coneixes, que és un llibre sobre direcció d'actors, però que en realitat jo considero que és un gran llibre sobre guió. I ella en allà expressa aquesta idea de que el guió en realitat per ella és només com una mica la punta de l'iceberg, no? De tot un món narratiu
si el guió és bo, està com suggerit pel guió, però no està excessivament sobreexplicat, no? ni és fet molt explícit, i la seva idea és que justament és la feina dels intèrprets, no? Pues submergir-se en tot aquest... agafar les pistes, per dir-ho així, que el guió els hi dona per extreure tota la riquesa, no? d'aquest món una mica més implícit en el guió. I en aquest sentit, doncs, ella considera que la feina dels intèrprets és, jo l'entenc realment com quasi pràcticament una mena de coescriptura, no? És realment completar molt el guió. No sé si ho veus així, tu. Sí, totalment. És que crec que tens molta raó amb això de que el guió i la interpretació van molt de la mà, perquè, de fet, quan et prepares un personatge interpretativament, penses molt en direccionar, no? en quin és, jo què sé, en quin és l'objectiu general que té el personatge, què és el que vol aconseguir a nivell més essencial, després què és el que vol aconseguir a nivell més d'escenes, no? O sigui, què acciona el personatge. Pots treballar els guions des de molts llocs, hi ha moltes tècniques i podríem parlar hores de diferents llocs des d'on abordar com a actor un personatge. Anem a fer-ho. Però hi ha moltes... No, m'encantaria fer-ho, però perquè és apassionant. Tots porten al mateix lloc, no? En aconseguir la veritat, el risc a escena o en imatge, però hi ha 1000 mètodes, no? Interpretatius i d'anàlisis de guió. Però sí que és veritat que tots accionen i tots, no? Que generen en el fons un arc que ajuda un guionista. O sigui, que en el fons aquest diàleg té tot el sentit i passa poc. De fet, a mi em sap molt de greu que els guionistes estan massa silenciats encara, no? Vull dir, crec que estem en uns passos avançats de fa uns anys, però que encara ara dic, ostres, però si és l'essència, és el que és més important. Si tot és important, és una professió d'equip absoluta i cada pas és important, però sí que és veritat que dius, uau, moltes vegades els guionistes surten al final de tot o quasi ni saps qui ha fet aquell guió i és l'ànima de l'inici de tot. I en aquest sentit, ara que has fet una mica també aquest viatge de també posar-te en la perspectiva del guionista i escriure històries, ara quan tu estàs escrivint una història, veus elements que dius, jo puc escriure això així per ajudar els intèrprets? O sigui, amb la teva experiència d'actriu, si hi ha alguna manera o alguna cosa que tu estàs aportant en els guions que creus que pot ajudar després al càsting a interpretar-ho millor o entendre't millor aquesta connexió? No ho sé, crec que faig coses de manera bastant intuïtiva, però sí que per exemple, a nivell de diàleg, sí que molts cops ho passo per mi i me n'adono de si és una cosa que és fàcil, que és orgànica, que crec que moltes vegades els guions a vegades estan massa sobreexplicats o que les frases estan massa ben construïdes i que en la vida permanentment tenim pensaments contraris, no? Una solapa amb l'altra, les frases no les acabem. Llavors, molts cops intentes passar el diàleg per tu i crec que aconsegueix una certa veritat que pot ajudar, perquè et passa que, no, com a actor moltes vegades passen un text i està bé i molts guionistes i directors et diuen tranqui, això és un punt de partida i a partir d'aquí juguem i acaba creixent perquè acaba apareixent més la veritat, no? Pues crec que potser sí que a nivell de diàleg i a nivell emocional, jo crec que a nivell d'arc emocional sí que crec que es pot ajudar i de fet jo vaig fer una cosa amb el Bayona, que per la seva pel·lícula que va fer de Monsters Call, la Laura Jou em va convidar a assajar amb ell el personatge que feia la Felicity Jones i em va semblar una cosa brillant per part del Jota, no? Perquè deia, ostres, no tindrà el temps d'assajar amb actors de Hollywood que tenen una agenda, no? I va agafar uns actors d'aquí que poguéssim treballar durant uns quants dies emocionalment els personatges per ell després veure què estava funcionant, què no estava funcionant, què s'estava repetint, què no. I va ser una feina molt enriquidora i va ser una mica com potser la vegada que més he vist que en el Work in Progress es treballava, perquè evidentment els actors que se'ns convidaven no anàvem a fer la pel·lícula, però sí que se'ns convidava a participar i a donar el nostre punt de vista sobre què estava funcionant i què no estava funcionant, no? Sí, perquè en general aquesta col·laboració entre guionistes i intèrprets no sol haver-hi, no massa el temps de que es generi. És que arriba en un moment que a vegades és una mica tard, no? Perquè dius, arriba en un moment en el que ja hi ha la preproducció, en la que la maquinària està molt engegada, en la que hi ha molts fronts, llavors sí que s'assaja, però s'acaba assajant, no? En les línies, que per tant hi ha poc marge a la sorpresa, al joc, a encarar els projectes, les escenes des d'un lloc completament diferent. O sigui, jo què sé... Inclús poc temps per reescriure, perquè jo entenc que si això es fes una mica abans, potser aquests assajos portarien a reescriptures una mica importants, que clar, si ja estàs en preproducció no pots abordar perquè ja les coses estan molt en marxa, no? Sí, i llavors també depèn de la mà, no? dels actors i de la feina que tu li vols posar i de l'amor que li poses, les hores que li dediques, perquè jo crec que un actor pot aportar molt en el sentit de que tu pots veure una escena i una mateixa escena es pot abordar des de punts molt diferents. No? Que jo ho pensava molt, per exemple, veient Succession, no? Ara m'hauré d'ajudar amb el nom real del personatge. Jeremy Strong? Però no, amb el que fa
El Matthew McFadden, no? Aquest tio, que per mi és un geni, sempre s'encara a les escenes, que jo quan les veia deia, però és increïble, perquè tu analitzes el text i això es podria estar fent totalment des d'un lloc amb molt més patiment, no? Sempre va des d'un altre lloc que fa la volta, aconsegueix el mateix, però és molt sorprenent, i això tinc el dubte, no? Pot ser que sigui de direcció, els guions són brillants i pot venir de guió, però ve molt també d'una proposta interpretativa. En general, la sèrie aquesta és increïble a nivell interpretatiu, no? Com no ho aborden des del mateix lloc. Però clar, segurament hi ha uns assajos. Bueno, jo vaig escoltar-me bastants podcasts perquè em vaig tornar una mica friqui. Jo també he entrat en una espiral d'aquests infinits de YouTube que, Déu-n'hi-do, podcasts que t'expliquen coses i assajaven poc, bueno, alguns assajaven molt, altres assajaven poc, tenien cadascú la seva tècnica. És que és molt eclèctic aquest món. I de fet hi ha un debat de si realment Succession és un drama o és una comèdia. Bueno, per mi és comèdia. És que jo crec que l'última temporada és òbviament comèdia, tot i que hi ha molta gent que em diu que no, però hi ha aquest punt de que jo crec que s'està anant ja cap a la sàtira còmica. Sàtira màxima. Absoluta. Brillant, increïble. La trama, un podcast amb poc guió. Abans parlàvem de que havies estudiat a la Pompeu i el Pau comentava a la introducció aquesta cita del Jean-Claude Carrière i d'aquesta manera de treballar, no? de dir que, diguéssim, que els guionistes també aprenguin a actuar. No sé si vas tenir tu el Marcos Ordóñez a la Pompeu, on hi havia de fet un taller on això, que estava amb els alumnes, que jo també el vaig tenir, de dir, vale, ara aquí esteu amb mentalitat de guionista, però és taller d'actors, de dir, ara aquí us heu de posar a interpretar davant dels vostres companys, encara que ningú tingui vocació d'actor o sí, però a partir d'aquí empatitzareu una mica el camí invers del que comentava el Pau ara, no? Aquesta connexió que hi ha del guió, escrius i se'n va cap als actors, doncs ara, si tu et poses a actuar, també tindràs més empatia quan escriguis cap a l'altre, no? I aquesta necessitat d'aquest camí fer-lo de dos bandes, no? Sí, a mi em sembla que alimenta moltíssim el guió, el projecte, i que a més et sorprèn. O sigui, jo recordo just quan vaig escriure aquesta pel·lícula de Positius, que amb el guionista vam fer una improvisació, ell havia fet teatre, l'Àlex Manyes, però vam fer una improvisació d'una escena molt clau en el que el protagonista li explicava, el Pau Durà li explicava a la Montse Germán que tenia VIH, no al revés, la Montse Germán al Pau Durà, i era una escena com molt crucial de la pel·lícula, i la vam improvisar ell i jo per veure com ens ho diríem, quina dificultat hi hauria, i ens va donar moltíssim material i vam estar com durant 2 dies treballant com a actors per després passar-la a guió, no? Vull dir que... És que es parla molt, no? Jo diria, en el món dels actors, que els actors intenten sentir, no?, els personatges que interpreten i una mica viure realment les emocions que estan interpretant, i en canvi en l'àmbit dels guionistes això no sembla que sigui el nostre objectiu, no? És més aviat, a vegades la relació amb els personatges és més intel·lectual o sí intuïtiva, però no tant perquè estiguem realment ficats a dintre, no? Sí, però després l'arc emocional és fonamental per tu seguir un personatge, i de fet jo vaig fer un d'aquests tallers de guió que he fet amb els meus projectes amb aquest al Torino, que vaig tenir un mentor que era increïble, que és l'Ori Sivan, que havia sigut creador d'In Treatment, i que és un tio que ens va fer un exercici el primer dia que em va semblar brutal, que clar, en el fons a mi em va ser una mica més fàcil que els meus companys, que era fer un monòleg sense haver-te preparat de res, en primera persona, del que li passa al teu personatge durant tota la pel·lícula, no? Començant, doncs estic molt nerviós perquè estic agafant un cotxe i perquè no sé on vaig, no sé què, fins al final, no? I clar, era com, penseu 2 minuts i comenceu, i te n'adonaves claríssim de quan estava repetint l'emoció, què no funcionava, i després, evidentment, tenies temps per treballar-ho i adonar-te'n, però que l'arc emocional del personatge deia que era crucial perquè una pel·lícula funcionés, o sigui, que tu emocionalment empatitzis amb aquella persona i la segueixis. Després, la resta de coses poden ser brillants, però si tu no t'has connectat emocionalment amb algun dels personatges, no t'interessarà la història que t'estan explicant. Està claríssim. I tu, per exemple, aquest exercici que ara has explicat, crec que és una molt bona pista, no? Jo penso que moltes vegades les persones que escrivim guió, doncs el que ens passa és que ens falten les eines una mica, no?, per fer aquest tipus d'aproximacions. Tens alguna recomanació d'aquesta mena, algun altre exercici d'aquest estil que creguis que ens podria ser útil? No, aquest em va semblar molt bona idea, perquè en el fons crec que el pot fer tothom, no? Que és com això, com fer com un monòleg interior de tot el que li està passant al personatge. I després sí que crec que això, que com a actriu m'ha servit moltes vegades de pensar quin és l'objectiu general del personatge, que quasi sempre, essencialment, acaben sent els mateixos i acaba sent que m'estimin
no? Aconseguir que em tornin el valor, o aconseguir que la meva filla m'estimi, o aconseguir que em perdonin, però sempre és aconseguir alguna cosa, o sigui que hi hagi com una acció, ja sigui en l'arc global de tot el projecte com en cada escena. O sigui, jo crec que cada escena és sempre important plantejar-se que els personatges estan activament intentant aconseguir alguna cosa de l'altre. I això sempre t'activa d'alguna manera quan ho analitzes des d'aquí, de dir, vale, però què està fent? Més enllà de parlar. Potser només està parlant un personatge i dius, ai, doncs li està faltant l'acció. No? Si en comptes de parlar, està parlant, però el que està volent és que l'altre li faci cas, o que l'altre el valori, o que l'altre li demani perdó, doncs el monòleg serà molt diferent si l'estàs fent intentant que l'altre et demani perdó. No? En plan, tu parlant, demanant perdó, però en el fons el que vols és que l'altre et demani perdó. Et canvia totalment la manera de fer-ho, d'escriure-ho i de... Què estàs intentant aconseguir ara mateix? Què estàs intentant aconseguir? Però sí, hi ha molts llibres. Jo crec que els llibres d'interpretació són bons perquè els guionistes els llegeixin. Una mica va en la línia també, ara no me'n recordo quin era el, diguéssim, el manual de guió o el que es parlava, allò del want versus el need, no? De dir, aquella estructura clàssica... Què vols i què necessites, exacte, no? O sigui que treballar el conflicte intern dels personatges, no? Sempre hi ha un objectiu extern, que és el que estan doncs, més executant de cara en fora i del que en són conscients, i el que necessiten és el que està més soterrat i que és el que en el fons si l'aconsegueixen és el que completarà una mica el personatge. Això és el mateix que jo estava intentant dir, que no potser no m'he explicat bé, que és l'overall objective, que en aquests que és com l'objectiu general de tot, després l'objectiu de cada moment, no? I l'objectiu general acostuma a ser doncs, que m'estimin, no? O aconseguir tornar a ser valorat, però són coses molt essencials, sempre que estan basades en l'amor, això. I la resta poden ser molt més de doncs, guanyar el judici, no? O sigui, guanyar aquest judici, guanyar, no? Que la meva mare em contesti el telèfon. O sigui, poden ser coses molt concretes, però sempre l'altra és com la necessitat, és com la més essencial. I també amb el que deies d'escena per escena, no? Que això a vegades potser, no sé si trobes a faltar en guions, que a vegades hi hagi més aquest treball. O sigui, jo crec que l'objectiu principal, general, sí que moltes vegades hi és present, però a vegades d'escena a escena a vegades és més complicat. Sí, a vegades notes escrivint o llegint com a actriu i actuant que hi ha escenes que repeteixen el mecanisme, no? I que estan repetint l'emoció d'entrada, però aquí està la feina, com crec també com a actor, de dir no, què puc aportar diferent, no? I cap a on escalo i també no? Veure quin és l'art del personatge i dir, vale, doncs està pujant cap amunt i després no? Anirà doncs, al punt més baix emocional, però cap a on estic anant i què puc aportar diferent. I sí que hi ha una feina molt important de l'actor d'això, d'arc emocional, també perquè no rodem mai d'una manera consecutiva i per tant també has de tenir superclar quin és el teu arc emocional per després poder-lo desmuntar i rodar i que tingui tota una coherència emocional. Quin és el millor guió que t'ha arribat? O sigui, si has realment llegit un guió que diguis vale, això és magnífic, absolutament, si no vols respondre per no va quedar malament també, però també et volíem fer la pregunta contrària. O sigui, n'hi ha un que t'ha arribat i has dit... No contestaré cap de les dues coses. No, però dic de l'altre, si t'ha arribat un molt dolent, què li trobaves que era absolutament... Perquè a vegades s'aprèn més de veure les cagades flagrants d'altres que no les meravelles que no sabries ni tu com posar-t'hi. Llavors, no sé si amb alguna de les dues coses s'ha t'acut alguna idea o passapalabra. M'agrada ser bastant com respectuosa i comprensiva perquè sé la dificultat que implica escriure un guió i per tant tinc un respecte absolut amb alguna persona que ha escrit 120 pàgines o el que sigui d'un projecte i me'l llegeixo sempre amb molt de carinyo. És veritat que les vegades que dic mare meva és perquè és molt evident potser el que s'està explicant, es repeteix tot molt, no sé, veus que és incongruent, que hi ha salts temporals, que de cop toquen temes que no estan ben abordats, o que hi ha desconeixement del que s'està tocant... No sé. Mira, et giro la pregunta d'una altra manera. Has tingut alguna vegada l'experiència d'haver d'interpretar una escena que no t'agradava gens, una pel·lícula que el guió no acabes de connectar, i justament pel treball que s'ha fet després a nivell interpretatiu, haver-li tret un suc en aquell guió que si originalment potser no li havies vist? Sí, jo crec que això sí. Sí. O sigui, es pot salvar un guió amb una interpretació, no? Seria aquest el resum. Ara ja estem tranquils. No, però sí que a vegades... Se abre la veda! No, però a vegades reps guions que d'entrada no són
superpotents, però que dius, bueno, això, si ho aconseguim fer, doncs, sobretot quan hi ha més comèdia o més, no? De dir, si ho aconseguim fer amb gràcia, que hi hagi joc, que estiguem disfrutant i que tu vegis risc. O sigui, per mi, una paraula que és molt important és el risc. O sigui, crec que el que t'enganxa de veure una escena, ja sigui en cinema o en teatre o on sigui interpretativament, és el risc que tu veus en un actor i en la pròpia escena, perquè la vida real té risc, o sigui, no sabem què passarà després ni com seguirem parlant, i això és el que fa que és viure el present. Aquesta cosa que sempre es diu és que s'ha de viure el present i l'actor el que ha d'aconseguir és viure en present, per mi té molt a veure en això, en atrevir-se a caminar per la corda fluixa i en estar en el risc de fer que les escenes siguin perilloses. No? I la perillositat pot ser en comèdia també, però és atrevir-te a anar a aquesta perillositat. I quan això succeeix, pots fer que una cosa que aparentment era més fina sigui interessant de veure. I això quan parles del risc i de portar les escenes cap allà on el moment d'alguna manera les condueixi, això pot desembocar a vegades en que una escena que semblava estar escrita com, per exemple, una escena dramàtica acabi sent una escena molt còmica o viceversa, o coses així? Jo soc bastant fan de portar comèdia a les escenes, o sigui, m'agrada bastant perquè la vida crec que està plena de tot, no? I que si em deixen, la gent que ha treballat amb mi ja sap que sempre intento intentar fer alguna cosa que relaxi, no? Encara que estiguis fent un drama, perquè crec que la vida no sé si estic contestant la teva pregunta, no? No, estàs contestant molt bé i és que a mi m'estava fent pensar amb això que diu el Jaime Rosales, no? Que ell opina que el subtext no hi és en un guió, realment. En el guió el que hi ha són suggerències de possibles, especialment si és un bon guió, se suggereixen possibles subtextos, no? I llavors després realment és la interpretació en el moment en què se li dona un subtext o un altre, no? I ell en realitat defineix el subtext com una mica la feina de l'actor que va una mica en contra moltes vegades del propi text o la interpretació, diguéssim, més òbvia, no? Del text. I a mi trobo que és una cosa que d'una banda com a guionista et fa sentir humil, no? Perquè tu entens que el que estàs escrivint després pot prendre un to potser molt diferent del que t'imagines, no? I al mateix temps jo crec que fomenta una mica aquesta visió d'una col·laboració fructífera i creativa, que a vegades jo penso que també des de la part dels actors, dels guionistes, que més moltes vegades són guionistes directors, també hi ha a vegades una actitud de voler-ho controlar tot molt, no? I de no entendre que tu estàs escrivint una llavor d'una cosa que després altra gent també farà créixer, no? Sí, tens tota la raó. I jo personalment la meva experiència a dia d'avui en l'escriptura parteix molt de la meva vivència i de les coses que jo conec, però sempre tenint en compte que tot pot créixer, no? amb la col·laboració, i jo crec que de fet estava pensant ara m'he quedat amb quin guió m'ha marcat i sí que me'n recordo que quan jo vaig fer el càsting d'estiu del 93 i no va passar el guió sencer, però la Carla va passar el projecte, no? I llavors va ser molt generós amb la informació que va enviar. Quan llegies el projecte on hi havia la sinopsis, el tractament, què volia explicar, vaig dir, tio, això serà una pel·li increïble. I va ser-ho, no? I perquè la manera com estava explicada, veies claríssim el punt de vista, veies l'especificitat, era concreta, no? I hi havia claríssim ja la proposta, fins i tot va compartir la proposta visual, com ho volia explicar, què volia explicar, i per tant veies que hi havia una aposta molt clara i algú que tenia molt treballada la mirada, i crec que també la mirada canvia, no? Quan veus que hi ha una mirada és quan també dius, aquest guió estarà explicant alguna cosa, no? I per tant connectarà des d'un lloc particular, que és la frase més típica, però que és la real, no? Com més particular, més universal arribes a ser, no? Tornant una mica al tema del subtext, una cosa que em preguntava també a l'hora de quan llegies un guió, ara em parlaves de que bo era el d'Estiu del 93, clar, fins a quin punt les acotacions d'actuació, diguéssim que moltes vegades remarquen subtext o expliquen una mica, a vegades és un camí, no? De dir que el guionista està marcant què ha de pensar l'intèrpret per acabar de fer aquest perfil. Us agraden o no us agraden? Clar, molt bona pregunta. Estan marcant massa el camí? Depèn des d'on tu llegeixis, no? Perquè si tu llegeixes des d'algú que està escrivint un guió que vol vendre, que vol que el guió jo crec que està ben escrit també quan ets capaç de transmetre l'emoció que vols després aconseguir. I està clar que a vegades intentes posar com se sent el personatge i com està, però les emocions no són una cosa ferma que hagi d'estar en un lloc. I llavors jo crec que
que els guions després passen per un altre estat, que és el rodatge, i passen després per un altre estat, que és el muntatge, on s'ha de ser flexible, no? Com deia el Pau, i per tant... En el fons és fer 3 projectes. És fer 3 projectes, i per tant l'acotació que en el guió ha servit i li caen unes llàgrimes, o m'ha sortit en castellà ara, com, no? En plan, aquesta cosa de complexa, no? Per favor. Doncs, i li cauen unes llàgrimes i plora en aquest moment, doncs després el xulo com a actor és no sentir que t'estan demanant que et caiguin unes llàgrimes allà, perquè potser et cauen unes frases més enllà, o a la següent escena perquè veus que l'emoció no cal portar-la fins aquí, o que si la controles és fins i tot més bonic que surti més endavant. I això ja és que a les mans del director que confiï. És veritat que com a actor el pitjor que et poden dir és i aquí rius molt o i aquí plores molt, perquè aquí dius, vale, ja estic, no? Això és el que no passarà. Ara amb aquesta pressió, perquè l'emoció és una cosa com tan poc tangible que... De fet, la Judith Weston, aquesta que parlàvem abans, en el seu manual, el que recomana com a primera norma per un actor quan rep un guió és agafar un rotulador i tatxar totes aquestes acotacions, precisament, no? Per això que ara estaves comentant. El clímax. Bueno, ara sí que és el moment de riure molt perquè ve la nostra secció final en la qual et farem algunes preguntes sobre les teves rutines com a guionista. Trama o personatges? Personatges. Per escriure matí, tarda o nit? Matí. Música o silenci per escriure? Silenci. Sola o en equip? Doncs en equip, encara que ho he fet sola i ara ho estic fent en equip, però en equip. Mirant referents o aïllada del món? No, mirant referents. Escalatar o dialogar? Dialogar, sisplau. Escriure o reescriure? Escriure. M'agrada bastant escriure. Experimental o narratiu? Narratiu. Cinema o televisió? Això és una gran pregunta, perquè jo crec que ara mateix es toquen molt els llenguatges, però jo sóc una debutant, però m'agrada. Un projecte de cada, no? Un projecte de cada, exacte. Sóc una debutant i crec que la televisió avui en dia s'està fent com cinema, però de grans dimensions, no? Fent arcs de personatges molt més grans i fent... Però en el fons les bones sèries són sèries que són com pel·lícules molt llargues, evidentment amb cliffhangers i tancaments, però que et porten emocionalment l'arc com es treballa en una pel·li. El que passa que una pel·li és més acotada. I ara ens dius que ets una debutant i potser aquesta pregunta més delicada està una mica fora de lloc, però pots viure d'escriure? No. Escolta'm, estem supercontents de que hagis pogut venir, que haguem pogut parlar aquesta estona. Ja s'ha acabat, mira. Ja s'ha acabat, és que aquí nosaltres anem per feina. Això S'ha quedat alguna cosa que vols explicar? No, perfecte, m'ha encantat. És un podcast en versió no en sé formatat. gaire, és que hem parlat molt de guió i em sento una intrusa jo en el món del guió, però... Nosaltres també, Qui més, qui menys. Tothom té aquest síndrome... Tots els meus respectes pels guionistes que puguin escoltar aquest podcast. Adoració absoluta. Doncs moltíssimes gràcies, Aina, per acompanyar-nos. I com que ara ja portem alguns capítols, sí que agrairíem que si teniu algun comentari, voleu opinar sobre els capítols de la trama que hem anat traient fins ara, que ens deixeu algun comentari a Spotify o a iVoox, a les plataformes, de què us sembla aquest podcast, que ens agradaria també escoltar-vos. Molt bé, doncs escolta'm, ens trobem la setmana que ve a totes les plataformes de podcast. Sabeu que cada setmana va sortint un nou capítol de la trama i fins llavors, doncs, bona escriptura. I bona reescriptura. Aquest podcast té el suport de l'ISEC i el màster de guió de la Universitat de Barcelona i la Universitat de Lleida. L'equip que fa possible aquest podcast està format per a l'edició Albert Olalla, a la producció Alba Pasqual i al guió Pau Subirós i Víctor Sala.